Llums fluorescents. Totes en tenim a casa, però algú sap com funcionen? Una bombeta tota la vida és molt senzilla. Agafes un fil i l'escalfes fins que es posa tan calent que comença a brillar per si sol. Però un fluorescent? Doncs bé, té una física molt més interessant del que et penses i avui te l'explico. Si has fet física de batxillerat, potser te'n recordes dels condensadors. Bàsicament, dues plaques, una amb càrregues elèctriques positives i l'altra amb càrregues elèctriques negatives, que generen un camp elèctric enmig, les càrregues elèctriques se'n van sempre cap al costat del signe contrari. Un fluorescent és aproximadament un condensador mega llarg. En el seu interior tenim un gas que és el gas argó i, a més, una quantitat molt petita d'un gas mercuri. Per engegar el fluorescent li apliquem un voltatge molt alt. Acumulem molta càrrega a les plaques i creem un camp elèctric de la parra, tant de la parra, que als àtoms de mercuri hi arrenquem un electró. Com l'electró i la resta de l'àtom tenen càrregues diferents, es van cap a cantons diferents. La resta de l'àtom, que es diu l'ió, es mou i ràpidament pica amb algun altre àtom de mercuri o recupera algun electró perdut. I aquí entra un convidat inesperat, la física quàntica. Quan un àtom recupera aquest electró perdut, aleshores emet un fotó, emet llum, i això és un procés impossible d'entendre sense la quàntica. En el cas del mercuri, això és un procés bastant energètic, així que la llum que emet al recuperar aquest electró és llum ultraviolada, que els nostres ulls són incapaços de veure. Per il·luminar-nos no té molt sentit. Doncs no, aquí entra en joc el recobriment del tub fluorescent, que les parets de vidre estan recobertes del que s'anomena un fòsfor, que presenten el que es diu fluorescència. Quan la llum ultraviolada, que no podem veure, provinent del mercuri, arriba fins al fòsfor, aquesta excita els electrons dels seus àtoms i els dona energia. Als electrons no els agrada tenir aquesta energia. Prefereixen tornar on estaven abans, volen perdre-la. Per fer-ho, el que fan és un altre cop alliberar llum. Ara bé, en el fòsfor ho fa poc a poc, en processos menys energètics i un tipus de llum, la llum visible, que sí que podem veure i sí que ens il·lumina.